Solidaritat Catalana per la Independència, el partit liderat per Uriel Bertran i també per Alfons López Tena, vol entrar a negociar el full de ruta firmat per Convergència, Esquerra i les entitats sobiranistes del 27 de setembre. Avui, Solidaritat ha presentat el seu propi full de ruta que defensa que després de les eleccions el primer pas ha de ser la declaració unilateral d'independència. Tot i que ara no coincideixen, volen formar part de l'anomenada taula per l'estat propi per veure quin marge hi ha per poder sumar-s'hi.